Bé, jo us parlaré del que veieu aquí a la pantalla des del punt de vista del que fa l'Agència Catalana de l'Aigua, per tant, a les conques internes de Catalunya. La xerrada l'estructuro en 4 parts desiguals. Primer parlarem una mica dels antecedents, que hi havia fins ara en temes de navegació, sobretot. Segurament parlaré de navegació i em deixaré el bany, perquè ja m'ho conec. El bany està inclòs, és possible que no ho digui concretament, però també es regula amb les mateixes eines. Després faré un incís, com si fos una xerrada diferent dintre de la xerrada, per parlar-vos del musclo zebrat, que és una espècie que potser ja coneixeu perquè la teniu aquí a la Vells, una espècie invasora que ha arribat aquesta última dècada a la península Ibèrica, i faig aquest incís perquè explica o ajuda a entendre alguns canvis que s'han hagut de fer o que s'hauran de fer en temes de navegació, que és el que jo us explicaré, però també amb altres temes relacionats amb l'aigua. Després us parlaré del que hi ha ara vigent en navegació, que és la resolució aquesta 1850, sobretot enfocat a les mancances que té, per una mica veure com és que seguim treballant amb el mateix. Estem només un any més tard que sortís publicada aquesta resolució i ja no ens agrada, i una mica perquè veieu en quines línies s'està treballant ara des de l'agència. Bé, passaré ràpid. La navegació a les conques internes es va començar a regular l'any 95, complint la llei, i va sortir aquesta resolució de la Junta d'Aigües que tocava només els embassaments, no es posava ni en trams de rius de l'interior, i el que feia és una cosa molt senzilla, és en cadascun dels embassaments regulava 4 aspectes, aquests aspectes que veieu aquí, regulava el bany, regulava la navegació a rem, la navegació a vela i a motor. I per cadascun d'aquests aspectes l'únic que deia és si estava prohibida, això es veu clar, no prohibit, no ens hi podem posar, tenia restriccions, hi havia condicions desfavorables o no hi havia cap restricció. Ja està, la resolució no diu res més. De manera que poca informació hi ha, sobretot si ens trobem en un cas que sabem que tenim restriccions. Tenim restriccions, quines restriccions tenim? O tenim condicions desfavorables, què vol dir això? Puc anar-hi, no puc anar-hi, quan hi puc anar? És que quedava una mica molt obert. Posteriorment van sortir 2 resolucions més, als anys 2004 i 2005, que el que van intentar és concretar temes de navegació i bany a l'embassament de la Vells i a l'embassament de Boadella, que són també els embassaments que tenien ja unes activitats més consolidades, i altres embassaments de conques internes que pràcticament no hi ha activitat. Tot i així, què passa en aquests últims 10 anys? Hi ha dos fets que obliguen a replantejar-se un altre cop la normativa de navegació. Per una banda, hi ha l'aparició del musclo zebrat a la península Ibèrica, concretament l'any 2001 a la Conca de l'Ebre. Clar, la Conca de l'Ebre de seguida ha de començar a remoure-ho tot perquè li afecta directament, però les altres conques veïnes ho han de tenir present. Seguidament, després d'aquesta diapositiva, ja us parlaré del musclo zebrat una mica perquè veieu com és que una sola espècie, espècies invasores i espècies exòtiques, n'hi ha moltes, però aquesta sola ha obligat a fer tota una sèrie de canvis una mica urgents. I d'altra banda, l'any 2010, a finals del 2009, es canvia la manera en què l'usuari demana permís per navegar a les aigües continentals. Es passa del que era una autorització, que demanaves una autorització i l'autoritat havia de concedir aquesta autorització, al que es diu la declaració responsable. La declaració responsable, ho he escrit aquí per tenir-ho escrit, és un document que signa la persona declarant, la que vol navegar, en què manifesta que compleix els requisits per navegar, que coneix la normativa, que té la documentació i que es compromet a complir-ho tot. És a dir, manifesta que coneix la normativa, hem de tenir una normativa clara, que
que l'usuari sàpiga quina és, per això, perquè ell després dirà, sí, exacte, la conec i la compliré. I amb això ja està el tràmit fet. Si no facilitem això, tenim un embolic. Bé, doncs com us he comentat, aquests dos factors, que són independents però que han anat una mica els últims anys, han anat tots dos, doncs han fet que totes les confederacions, totes les administracions hidràuliques hagin hagut de canviar les normes de navegació. S'han anat fent noves resolucions, a vegades cada pocs anys s'han hagut d'anar matitzant algunes coses en funció de l'expansió del musclo, en funció dels problemes que anaven sortint. Què vol dir això? Doncs que la navegació ja no es classifica com abans amb prohibida, amb restriccions, sense restriccions i desfavorable, sinó que ja es classifica de forma una mica més concreta, apareixen conceptes nous que fins ara no hi eren, els espais que abans eren navegables es replantegen, n'hi ha de navegables que deixen de ser-ho, potser n'hi ha d'altres que es considera que poden ser navegables. Bé, hi ha una sèrie de canvis. I a les conques internes de Catalunya, ja he comentat, el canvi no ha vingut fins al 2012 amb aquesta resolució que parlarem després. Bé, ara canvio de tema i us parlaré del musclo zebrat, que és un dels detonants de tots aquests canvis que es van fent arreu d'Espanya, com a mínim. Bé, el musclo zebrat és un musclo, és un bivalv, amb la mateixa forma que un musclo de mar, aquest més gros d'aquí de la dreta és un musclo marí, té la mateixa forma, però és més petit, és un musclo bastant petitet, arriba fins un màxim d'uns 3 centímetres, té una peculiaritat que és que creix o pot créixer així amb agregats, és a dir, el musclo es va enganxant a les parets, però si no troba parets s'enganxa amb ell mateix i va fent un agregat de musclos cada vegada més gros. Es diu zebrat, abans li deien zebra, ara li diuen zebrat, senzillament perquè té unes ratlles a la closca, aquestes ratlles poden ser diferents. N'hi ha que són rectes, n'hi ha que fan ziga-zaga, depèn de la soca, però són d'una manera o d'una altra. Però tot és la mateixa espècie i tot té un comportament semblant. I té la característica que els filaments que tenen els musclos per fixar-se al substrat, al visus, en aquest cas és molt fort. Queda fortament fixat a qualsevol tipus de substrat, preferentment substrats durs, és a dir, ell preferirà una roca dura, però si no s'adapta a qualsevol cosa. De la roca passarem al ciment, al ferro, al plàstic, a les branques i fins i tot a la sorra o a les pedretes. S'enganxa per tot arreu. Aleshores, aquesta espècie, per a la IUCN, ha estat classificada dintre de les 100 primeres espècies invasores, les més danyines, com les pitjors de les top 10. I per què? Doncs per dos motius. Sobretot pels greus impactes que provoca, ecològics i econòmics, sobretot, és a dir, per la problemàtica que genera, i després també per la gran capacitat d'expansió que té, per la dispersió molt ràpida que fa. Perquè us en feu la idea, sobretot us mostraré fotografies. Impactes ecològics. Què fa el musclo? Doncs el musclo creix molt ràpid, és a dir, es reprodueix molt de pressa i va ocupant substrat, hàbitats. Va tapant els hàbitats, els va alterant, potser on hi havia hagut de viure un macròfit o una planta doncs ja no s'hi podrà arrelar, o una alga o un altre mol·lusc, és a dir, té un impacte ecològic per destrucció d'hàbitats. Aquestes dues fotos són de la Baells, del setembre de l'any passat, que al baixar molt la cota d'aigua ha quedat el musclo descobert, és a dir, el musclo viu dintre l'aigua, com qualsevol musclo. L'únic que tenim, l'avantatge de tenir-lo als embassaments és que de tant en tant el veiem, perquè ens baixa la cota i llavors el veiem. Quan torna a pujar la cota, ara ens ho comentàvem, ara no hi ha musclos, no els veiem, estan sota l'aigua i a més poden estar bastant fondos, estan a 15-20 metres, estan cap avall. Bé, i això també, aquesta franja fosca, de lluny no sé si es veu, però aquesta franja fosca cap amunt la densitat és baixa, però aquí la densitat és molt alta. Bé, això té un impacte ecològic.
Un altre impacte, potser menys evident, és més indirecte. El musclo menja, filtra les aigües i fa disminuir la terbolesa de les aigües per això, perquè s'està menjant aquells microorganismes que surten en l'aigua. Això que el que un al principi podria dir, mira que bé, tenim una aigua més transparent, ens neteja l'aigua. A nivell ecològic no sempre és així, perquè que l'aigua sigui transparent, per exemple, ens pot fer créixer plantes a sota, que sense llum no creixerien, al ser l'aigua transparent creixen i potser ecològicament això no és el que toca, a banda d'altres problemes que puguin portar. Després també té un efecte directe sobre la flora i la fauna, per obstrucció, perquè creix, com us comentava, a tot arreu. I em sembla que les fotos ja ho expliquen tot, sobre les plantes, sobre animals com les nàiades, que són immòbils, més o menys sèssils, però veieu aquí un cranc es belluga, es mou i a vegades es mou de pressa i fins i tot és capaç de colonitzar-lo, d'ocupar-lo. I després el que és, jo crec que molt important, són els impactes socioeconòmics. Aquest impacte, igual que es posa el múscul sobre de substrats naturals, es posa sobre qualsevol tipus d'infraestructura que estigui en contacte amb l'aigua. Què vol dir això? Doncs que es posarà sobre canals, sobre reixes, sobre tubs, pous, qualsevol cosa que estigui en contacte amb l'aigua. I això afecta un munt d'usos. Aquí en poso uns quants, potser els més que venen abans al cap. L'abastament pot afectar les preses d'aigua, les canalitzacions, igualment els usos agraris pels mateixos motius, els aprofitaments energètics molt importants, les turbines, els filtres, la indústria, l'aqüicultura, totes les mesures que haurà de prendre per adaptar-se a aquest estoc, per dir alguna cosa, i evidentment els usos recreatius lligats a l'aigua. Perquè ho veieu, això són murs o canonades, les dues fotos de dalt corresponen a la zona de Riba-roja, la presa de Riba-roja i a canalitzacions properes, que són els primers llocs on va aparèixer el musclo. L'última és la presa de la Baells, la paret. Aquí tenim reixes, pous... Bé, senzillament perquè a vegades costa d'entendre que un animalet així de petit i que no es mou pugui donar tants problemes. I dona problemes per això, perquè es fa gros. I a nivell d'usos recreatius es pot posar als embarcadors, als cascos de les embarcacions, a les boies, a les cordes, a tot el que tinguem a l'aigua. Aquestes fotos també són d'aquí, de la Baells. Aquí a l'Ebre, a la conca de l'Ebre, va sortir un estudi recentment econòmicament què ha suposat l'arribada del musclo. I veieu que des que va entrar el 2001 al 2009, no hi ha dades posteriors, però podeu comptar que ha seguit amunt, els costos que s'han calculat globals, això inclou tots els sectors afectats i les administracions, han anat pujant any rere any. El 2009 es situaven cap als 4,5 milions d'euros anuals. Si mirem per sectors, hi ha sectors més afectats, hi ha sectors menys afectats. El més afectat amb diferència són les administracions, perquè a banda de gestionar el problema concret que pugui tenir una reixa, a banda d'això l'administració té moltes altres funcions i per tant els costos són molt grans. I per tenir una idea, del 2005 al 2009 a l'Ebre es van gastar més de 11 milions d'euros només per gestionar l'aparició del musclo, els efectes del musclo, o no sempre són els efectes, a vegades són mesures preventives perquè el musclo no arribi a un altre lloc, i aquestes mesures també comporten un cost. Bé, us he parlat una mica de la problemàtica que fa que aquesta espècie sigui tan dañina. Ara una mica us parlo de l'expansió que té, la capacitat d'expansió. Perquè veieu, és originari del mar Caspi i va començar a expandir-se cap al segle XIX, principis del segle XIX, sobretot amb l'obertura dels canals de navegació fluvial, amb la navegació fluvial. Tot i així, l'expansió europea ha durat 150 anys, s'ha fet a poc. Els temps no són els d'ara,
l'accés al moviment d'aigua que hi havia abans doncs no és el moviment d'aigua que hi ha ara per les activitats que s'hi desenvolupen, però el que veiem és que l'any 88 el musclo va volar i se'n va anar als Estats Units. Algú el devia portar amb algun vaixell i un cop arriba als Estats Units, aquí és l'arribada, aquí dalt, l'any 88, l'expansió va ser molt més ràpida i en cosa de 12 o 13 anys va colonitzar tot l'est dels Estats Units, que és més o menys aquesta foto com està ara. Ara ja l'expansió deu ser una cosa de detall, però així quan ho mirem de lluny, els Estats Units és molt gran, doncs ja no notem tantes diferències, però en els primers 10-12 anys va colonitzar tota aquesta zona. Per què? Per què es mou tant un animal que no es mou, que està viu, enganxat a terra i no camina ni fa res? Doncs per entendre com es pot expandir hem de veure quin és el seu cicle biològic. El múscul zebrat, com qualsevol múscul, té una fase adulta, diguem, la que coneixem tots, que és el múscul que viu enganxat a terra, fixat en un substrat, però per reproduir-se té tota una fase de larva que és planctònica, és a dir, que té una vida lliure a la columna d'aigua i que, a més, és microscòpica. Tot això no ho veiem. Hem de posar un microscopi per poder-ho detectar. És petit. Què passa amb això? Doncs que si movem aigua que conté això que no veurem, vull dir, podria ser aquesta, no la veurem, doncs movem els futurs músculs adults. Els movem d'un lloc a l'altre. I aquest moviment és molt fàcil. Aquest també és fàcil. Si tenim una embarcació amb músculs a sota i la movem, doncs evidentment estem movent els músculs, però és més evident perquè els veiem, perquè podem netejar-los fàcilment. Això, doncs, ens ho hem de creure, no ho veurem. Bé, quins són els vectors? Doncs una mica ja els he anat dient. Són qualsevol vector que impliqui moviments d'aigua. D'aigua a partir d'una zona infectada. Doncs el més fàcil serà aigües avall d'un lloc infectat, que segurament serà una presa, un embassament, o podria ser un estany natural, però sovint són embassaments. Aigües avall, aquestes larves soles, elles poden anar baixant, si troben un altre lloc apte per establir-s'hi, doncs s'hi podran establir, si no, doncs potser no. Amb l'aigua de llast dels vaixells poden fer recorreguts ja bastant més grans, trasvassaments d'aigua d'una conca a l'altra, podem infectar una conca a partir d'una conca infectada, la navegació, a partir de les embarcacions, de l'aigua que pot quedar dintre, l'aigua que pot quedar al motor, els propis músculs que poden quedar enganxats, amb activitats de pesca, i pot haver un cert transport natural per ocells, per exemple, que toquen l'aigua i se l'emporten. Bé, en general, això, qualsevol moviment d'aigua, com més important sigui aquest moviment d'aigua, com més quantitat d'aigua es mogui, doncs més fàcil serà l'expansió. Res, dues fotos ja us he comentat. Tot això ho poso perquè es vegi, perquè explica, perquè després a nivell de navegació haurem de començar a prendre mesures que abans no eren necessàries. Bé, què s'ha fet amb els usos recreatius? Què ha provocat a nivell espanyol? He posat uns quants exemples de confederacions que han pres diferents mesures. Hi ha mesures que estan ja molt establertes, que les aplica pràcticament tothom o tothom, com per exemple l'obligació de netejar les embarcacions. Parlo només d'aspectes en què l'administració hidràulica, per dir-ho d'alguna manera, té com les competències. Després hi ha molts altres aspectes que s'han de gestionar tenint en compte que ja tenim múscul. Jo no m'hi poso, ja vindrà més endavant, suposo, al llarg del dia. Doncs bé, la neteja d'embarcacions és segurament una molèstia per l'usuari, a part potser econòmicament també un cert prejudici, que abans potser no calia i que ara s'està començant a obligar a fer-ho. Què més? Per exemple, a l'Ebre, ja us ho he comentat, l'Ebre l'any 2001 tenia 72 embassaments navegables i els ha anat disminuint, de manera que des del 2006 en té uns 54. Determinats embassaments, perquè són estratègics, perquè tenen un abastament
molt important perquè estan en una zona protegida, les limitacions s'han hagut de fer més fortes perquè també els danys potencials que tindria l'arribada del musclo són més grans. No sé, altres mesures que acaba de fer ara mateix la Txell, per exemple, és assimilar a embarcació el que s'anomenen artefactes flotants, és a dir, que no són embarcacions perquè fan menys de 2,5 metres, però són coses que la gent posa a l'aigua per surar. El més comú són el que els pescadors li diuen patos, és una mena... Sí. Doncs la Txell ara els assimila a embarcació de manera que qui vulgui posar un pato haurà de fer el mateix que qui vulgui posar una barca, haurà de demanar una declaració responsable i haurà d'aplicar-li els protocols de neteja. Altres mesures, doncs a la Diputació Foral d'Àlaba, per exemple, que allà estan molt coordinats diferents tipus d'administracions, allà es prohibeix la pesca amb piques d'efecte mosquosaurat en un llac. D'entrada es prohibeix. I llavors després s'avalua, es mira a veure si es pot tornar a autoritzar, si s'autoritza es mira en quines condicions. També en alguns llocs navegables, també, si es detecta de cop i volta el musclo, es prohibeix la navegació i llavors es construeixen estacions de desinfecció, s'adequa a la zona per poder tornar a navegar amb la seguretat que no t'emportar, ja no tant d'infectar aquell lloc ja està infectat, però el que és important és que no t'emportis d'allà i puguis infectar altres zones. Bé, passo a les conques internes. Què tenim vigent ara mateix amb temes de navegació? Tenim la resolució aquesta 1850, que el que fa és canviar la classificació d'aquestes restriccions i classifica la navegació en tres categories. O està prohibida, o està confinada, o està permesa però t'obliga a netejar l'embarcació. Aquí el concepte més nou potser és aquest confinament. Què vol dir aquest confinament? Doncs aquest confinament el que està confinat és l'embarcació. És a dir, si jo tinc una embarcació i la poso a determinat lloc, si aquest lloc està classificat com a bé, no la podré moure d'allà. No és que no la pugui treure, ja la puc treure, però sempre que vulgui navegar hauré de navegar allà. No puc anar a navegar a un altre lloc per evitar el risc durant un període de temps determinat. Això no és infinit, Jo estaré uns mesos que navegaré a la Baells, llavors puc sol·licitar, passat aquest temps, navegar a un altre lloc. Però aquest concepte de confinament també no hi era amb la legislació anterior. I la neteja, la neteja ja n'he parlat. Amb els embassaments que hi ha, doncs hi ha aquest llistat d'embassaments, o de res, algun estany, i per tant tenim per cada categoria de navegació, doncs si la tenim amb una A, prohibida, si la tenim amb una B, confinada, i si la tenim amb una C, permesa, condicionada a la neteja. Què passa? Doncs que passa una mica com el que teníem l'any 95, que és que a molts llocs només tenim aquesta informació i per tant, per exemple, amb el motor, se m'acut, motors, n'hi ha molts. Què vol dir motor? Podem posar qualsevol motor. Quants motors? Per on? Per on poso jo una barca? Per la cua de l'embassament, pel mig, per al costat de la presa, per on hi ha un club nàutic. Tot això no està definit. De fet, la resolució només defineix alguna cosa més per Boadella i per la Baells. És a dir, s'ha canviat una mica respecte al que teníem, però no massa. Jo em vaig tirant pedres a sobre una mica, com que volem refer tota aquesta feina i fer-la una mica més de cabelluts, doncs us explico les mancances. Bé, doncs res, per llistar-les una mica. Tenim aquest problema amb la majoria de llocs navegables, perquè de tots només 2 queden fora, amb la majoria de llocs navegables no tenim unes directrius clares de com hem de navegar en aquests llocs. I si aquests llocs tenen zones, perquè un embassament pot ser gran i pot tenir zones on unes activitats no hi hagi problemes, però en unes altres sí. Després tenim els accessos, important, els accessos a l'aigua, no els tenim definits, no sabem si podem entrar per qualsevol lloc que trobem que ens agradi o no, si pot haver perill o pot haver... no ho sabem, queda sense definir. Per tant, l'usuari que ara mateix per navegar només presenta una declaració responsable i diu «Ei, jo ja sé com he de navegar, ho faig, d'aquí 15 dies poso la barca aquí». Clar, l'usuari farà el que pugui, pobre, o sigui, no té massa informació al respecte. I això es reverteix també amb la banda de l'administració, quan rep aquesta declaració, com actua. Li pot dir que no ho faci quan...
com actua, queda una mica indefinit. I després, una cosa que no he comentat encara, és que a banda d'aquesta classificació REM, vela, motor, doncs van apareixent noves modalitats de lleure relacionats amb la navegació que no estaven contemplats. I per tant, potser és hora que contemplem alguna cosa més o que almenys donem un marc perquè això estigui contemplat. Bé, quan ens posem a tornar a treballar sobre la normativa de navegació, doncs una mica, a veure, això quasi que és la presentació que heu sentit ara, per tant no m'enredaré gaire. Tenim que els embassaments van ser construïts amb una finalitat, que pot ser com a reservori d'aigua, són potser aquestes tres que tindríem aquí en taronja, per un tema de regulació hidrològica, per generació d'energia, però els usos que li donem han de ser compatibles amb altres coses, primer entre ells. Després hem de tenir en compte que estem al medi. Podem tenir espais protegits a l'exterior o espècies a dintre, a fora de l'embassament, que tenen uns requeriments també. També a nivell ja estrictament de qualitat de l'aigua hem d'assolir, a més ens ho diu la legislació, que els embassaments han de tenir el que s'anomena un bon potencial ecològic, és a dir, la qualitat de l'aigua ha de ser bona, les comunitats que s'hi desenvolupen d'organismes doncs també, tot això desplega darrere tota una manera de mesurar-ho, però perquè m'entengueu, totes les activitats que fem han de garantir que els espais segueixen protegits, les espècies segueixen en condicions, l'estat ecològic també es manté bo i això fer-ho compatible amb altres activitats, sobretot d'oci, que arriben, però que entre elles també podem tenir certs conflictes. Jo he posat aquí usos recreatius tranquils o silenciosos, una mica com a contraposició d'usos d'esports més extrems, que poden fer més soroll o que es mouen més de pressa, abarquen més espai, són usos diferents, que hem de veure com els fem compatibles. Fins i tot dintre del que són usos tranquils podem tenir els pescadors o els piragüistes, que entre ells a vegades també poden xocar. Tot això ho haurem de considerar a l'hora de definir la navegació. Evidentment hi ha un marc general que seria la geomorfologia d'aquell embassament, les dimensions, la capacitat, l'orografia, que ens limitaran algunes coses, ja no podrem fer-ho. I després tenim que no a tot arreu caldrà fer el mateix, perquè hi ha una cosa que és la història d'un lloc. Hi ha llocs que ja fa molts anys que han desenvolupat certes activitats lligades a l'embassament. Això també provoca un moviment econòmic als pobles del voltant, això ho haurem de tenir en compte, hi ha llocs que potser això no és així, i la demanda social que hi hagi ara mateix o que es prevegi cap als propers anys. Ja està. Mira, això no ho pensava, ho passo de passada perquè a títol d'exemple, això no és res acabat, però a títol d'exemple una mica el que es pretén és que els diferents embassaments navegables, almenys, de les conques internes puguin tenir unes directrius a nivell de zones. A les cues tenim, per exemple, que s'hi mou la llúdriga, és una espècie protegida, que hi poden haver dormidors de certes espècies d'aus. Doncs bé, aquí haurem de restringir, per exemple, la navegació del motor, no permetre-la a les cues, destinar una zona més bona pel motor, en zones més centrals de l'embassament. Evidentment, delimitar molt bé la zona de seguretat de la presa, que en molts casos ja està delimitada amb boies per un tema de seguretat. En fi, això és el que anirem fent aquests propers setmanes, mesos. I res, simplement el que us he presentat, que és una resolució exclusiva per la navegació i el bany, és petit, és la que haurà d'estar emmarcada dintre de moltes altres activitats que es fan a la zona i que és el que en principi el pla director anirà recollint. Ja està, només explicar-ho i passo a